herencia aceptada desde petit, una vida clasificada y un rol assumit. No comença una nova vida, desperta altra fitxa per a la partida. Et preparen com volen i amb un sentit, no es lliure formes part dels rics. La nostra vida manipulada i continuen fent els nostres fills. Aquesta vida qui tria per nosaltres decideix. I si vull ser lliure a la meua vida i pensar per mi mateix. Quan obrim els ulls dia a dia, la realitat ens envaeix. Sempre passa el mateix, estic fart de ser com ell. Cada un que tria el que ha de pensar, cada un que pensa el que ha de...